La democratització del coneixement científic jo diria que és imprescindible en una societat democràtica. Per què? Perquè la ciència avui dia, des de fa moltes dècades, té un enorme poder per generar coneixement i també tecnologies que són molt importants a la societat, i en aquest sentit la població té que tenir la màxima consciència, el màxim coneixement per poder entendre, almenys entendre, què fa aquesta ciència, quins són els seus resultats i quines són les seves possibles implicacions socials i polítiques. El coneixement científic té la capacitat de generar coneixement nou sobre problemes de tota mena, problemes socials, problemes biològics, problemes de tota mena, ecològics, etc. I en aquest sentit, aquest coneixement pot ajudar a pensar quines són els problemes, els riscos, les accions socials més importants en un moment donat. El Public Policy Center contribueix a generar coneixement que poden ajudar a les polítiques públiques des de diversos punts de vista. Per una banda, generant coneixement propi, investigació pròpia sobre temes com la crisi ecològica o ecosocial, la qüestió climàtica, sobre el tema de l'equitat o les desigualtats, sobre el tema de la salut pública i sobre molts altres temes. El Public Policy Center genera debats, genera diàlegs entre diferents persones, experts, institucions que poden ajudar també a treure llum sobre quina és la situació actual.